se'm fa realment complicat i més davant de... Enguany s'ha celebrat el primer acte homenatge i lliurament de premis de narrativa curta a Isabel Cerdà. Isabel Cerdà va treballar durant 26 anys com a professora de català als instituts de Cardedeu. En el seu vincle amb l'ensenyament va tenir forts lligams amb molts dels seus alumnes i també amb els companys de claustre. Els parlaments de l'acte els va iniciar l'Àlex Letosa, professor d'Elies Alsui, company i amic de l'Isabel. Seguidament, una alumna seva, Diana Chavasco, va posar el to més emotiu. Les llàgrimes no es van poder amagar en aquest punt de l'acte. Seguidament, va ser el torn del president del Tribunal, Josep Pujol i Coll, i de la secretària, Glòria de la Llave, d'entregar els diplomes dels nous finalistes i a l'autor guanyador. Els organitzadors d'aquests primers premis de narrativa curta han rebut 56 textos originals, però només 10, els finalistes, seran exposats virtualment perquè tothom els pugui llegir. L'arxiu amb els textos estarà disponible des del web de l'Ajuntament i també es posarà links directes des d'altres espais com el Moodle de l'Institut. Després de l'èxit d'aquesta primera edició que va convocar fins i tot els familiars de l'Isabel Cerdà vinguts des de Mallorca, els organitzadors esperen que la celebració d'aquests premis es converteixi en un acte distintiu del Sant Jordi a Cardedeu.